Ha sigut molt interessant per mi perquè m'obre nous horitzons de coneixement i de veure una mica tot el que no veiem els que no estem introduïts en aquest tipus de disciplines, no? I crec que m'ha portat moltes coses noves i m'ha passat bé perquè a més són molt especials tots els nois i noies i ha sigut divertit. No gaire, però sí que és una cosa que sé que molta gent ho té com més tabú i crec que no és bo per la societat, sinó que s'hauria de normalitzar molt més i no veure-ho com algo que s'ha d'amagar, sinó al revés. Ja sé que hem progressat molt en aquest aspecte, però queden fer molts passos i com més ho fem tots, més normalitzem tot això, més endavant anirà.